Infantil, de tot cor us volem desitjar que passeu unes felices festes i un bon Nadal. Però, sobretot, tingueu en compte uns petits consells. Mengeu polvoron! Vigileu després amb els quilos! I decoreu l'arbre! A metre i mitja distància. I brindeu, brindeu molt. Però no massa. I vestiu-vos de gala, a casa. O quedeu-vos en xandall. I també cremeu el tió. Coga, tio, tio. Ei, però d'una amb una, no us passeu. Pareu el despertador i dormiu fins que ja no pugueu més. Si us deixen els petits de casa, clar. Però sobretot, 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 us volem dir...